la cort dels miracles, això? A primer cop d'ull diria que és més aviat la cort de les clavegueres. Deuen ser les antigues catacumbes. És un lloc molt alegre. Et deu fer venir ganes de sortir més sovint, oi, quasi? Ni parlar-ne. L'únic que vull és trobar l'Esmeralda i tornar a la torre abans no em fiqui en més problemes. Parlant de problemes, ja n'hauríem d'haver trobat a hores d'ara. Com, per exemple? No ho sé. Un guàrdia, una trampa, potser. O una emboscada. Ai, ves per on? Mireu qui tenim aquí. Intrus, espies! No som espies! Ens heu d'escoltar. No vull que m'interrompin. Sou molt intel·ligents per haver trobat el nostre amagatall. Malauradament, no viureu per explicar-ho, noi. Veig que heu trobat aquell lloc indecent on els mals de París viuen junts de fa temps. Veig que heu passat amb valor insolent i ara sou a la nostra cort. Hola, valents. Camina al bosc. Passireu al sec. Però en els morts són morts. No podreu explicar com puc dir-ho més clar. Quan ens ataquen espies intrusos, fem com les vespes que cuiden l'eixam. Som a la cort dels miracles, on és un miracle si arribes a fotre'n el cap. Veniu tots cap aquí. Tenim uns quants caps per lligar, amics. 2 per més senyes. Un parell d'espies d'en Frollo. I no uns espies qualsevol. El capità de la guàrdia i el seu lleial servidor i sequàs, el Campaner. Quan fem judici a la cort dels miracles no hi ha mai defensa i el jutge sóc jo. No ens aturem amb foteses inútils perquè és la sentència el que val de debò. Algun últim desig? És el que diuen tots. Ara que hem vist proves tan punyents... És tu! Denegat! No hi ha dret! Calla! N'aclaro que sou molt bona gent. No hi ha delicte pitjor. Comenceu a resar! Espereu! Són amics nostres, no són espies. I per què no ho han dit abans, això? Que sí que ho hem dit! Aquest soldat va salvar la família del